Aprendre sense reflexionar és malgastar energia. Filòsof confuci. Directora general d'Energia, director de Boscos de Catalunya, presidenta del clúster i gerent, persones representants d'administracions, d'empreses, del sector de la bioenergia, dels ens de gestió locals, supramunicipals, comarcals i sobretot i en especial amigues i amics sensibles i compromesos amb una energia més neta, més viva, més verda, més eficient, sostenible i justa. Molt bon vespre. Us donem la benvinguda a la tercera nit de la bioenergia de Catalunya. Una dècada impulsant la bioenergia a casa nostra. Gràcies de tot cor per la vostra presència, per el vostre espai-temps a les vostres agendes, però sobretot per aquesta bona energia que porteu en aquesta vetllada. Diuen que totes les grans transformacions comencen realment amb una idea compartida. Fa 10 anys, persones de diferents empreses van fer un pas endavant per unir esforços i capacitats, empoderant el sector de l'energia vinculada al territori, a la col·laboració, a la circularitat i també en el poder eficient i sostenible de la biomassa. Doncs bé, amigues i amics, ha passat ja una dècada. El sector ens torna a convocar. De nou? Sí, ens tornem a veure les cares. Tenim cares noves també, ens agrada. I enguany ho fem en aquesta vetllada des de l'Auditori de l'Illa Diagonal de Barcelona. Durant aquest trajecte que ens ha dut fins aquí s'hi van incorporar moltes persones, molts equips, moltes empreses, però sobretot vam fer un canvi també de paradigma i de pensament perquè hi vam incorporar el gran actiu energètic del biogàs. Ara el pes de la bioenergia ja és més que específic i són més de 140 els agents que segueixen amb convenciment la força d'aquest canvi poderós. Empreses, entitats, centres de recerca, administracions públiques. Sí, i és que el clúster de la bioenergia de Catalunya, dins del conglomerat dels 27 clústers catalans promoguts des d'Acció Catalonia Trade and Investment, que després d'aquesta dècada, doncs, ara sí que si ho podem dir ben clar i català, ha pres una nova dimensió. Fixeu-vos, la descarbonització és un dels requisits de l'Agenda 2030, però també és un compromís fefaent, personal, de totes i de tots, nosaltres, en aquest dia a dia, amb el nostre granet de sorra, en el nostre granet d'alè, en la nostra energia també que hi aportem. Però el clúster hi té un paper molt important, destacat, perquè agilitza projectes, promou, i de quina manera, més i millor la comunicació, la formació vers la ciutadania, perquè aquesta sigui més sensible als canvis, als beneficis d'aquesta energia. Per tant, un rol molt important i necessari des d'aquesta proactivitat, des d'aquesta corresponsabilitat també. Podríem dir que és un bon motoret? És un petit, gran motoret? No, és un gran motor. Sigues tu el canvi que vols veure al món. M'encanta aquesta frase de Gandhi. I ens l'hem d'aplicar moltíssim. Sí, l'estem fent, no, aquest canvi? No creieu? Ens comencem a creure ja de totes que la sostenibilitat no només és una paraula bonica, no només la tenim allí a l'ordre del dia, sinó que ja és tota una filosofia de vida, és un full de ruta que ens convoca, que ens preocupa, que ens ocupa i que també és un nou enzim estructural dins la cadena. I nosaltres hi som allí, som ben implícits i és ja una actitud davant la vida que duem inherent als nostres gens i a les nostres voluntats. Perquè l'economia serà circular o no serà? De la terra sortim tots plegats per tornar a la terra. Així és en aquesta circularitat, en aquest procés de valorització, avui també de revalorització, de noves oportunitats, de drecera, de vida. Avui fem una mirada als inicis, una aturada de balanç al present, però sobretot amb propulsió de futur immediat, amb moltes ganes, amb molta il·lusió, ve una nova etapa, tot fent un reconeixement i mereixement als projectes que s'alineen amb aquestes directrius d'un full de ruta compromès i esperançador, que està carregat de bona esperança, però també de bona governança. Integrar el sector, tenir en compte les mirades que responen a diferents departaments, però sobretot des d'aquesta transparència, des de la coordinació, procurant per la consecució d'una llei de la bioenergia. Avui és un dia important. Ens l'hem de creure, perquè així és. Avui, dijous 26 de febrer de 2026, celebrem una dècada de bioenergia. Uau! Una nit especial de transferència de coneixement aquí a l'escenari, de respostes a les nostres preguntes, perquè encara en tenim moltes, oi?
i sobretot de desvetllar aquestes inquietuds que tenim a l'entorn, en el nostre paradigma, el nostre escenari combatent, que ens cau com una llosa també i que ens porta a plantejar-nos què passarà amb la geopolítica. Avui també, en matèria energètica, entrem i ens endinsem en aquesta matèria gràcies a la nostra ponent d'excepció, la periodista Cèlia Sernades. I també a través del reconeixement, i dic reconeixement contundentment, perquè sí, és el reconeixement a la feina ben feta de 4 projectes, ja sigui d'empreses o també projectes personals i professionals que hi ha al darrere dels 4 premis que avui lliurarem, d'aquestes flames. Per tant, aquest bon trasllat a la societat és més que reeixit i després ho veureu. I si som gràcies aquí és gràcies a l'impuls i la confiança d'unes empreses que també apuntalen aquesta magna estructura, que és el clúster, com els castells, que ja ho saben, que és amb força equilibri, valor i seny. I amb molt de compromís vers aquesta transició energètica real, que és amb innovació, que és amb nova tecnologia, perquè la tenim allí, la IA, no ens la podem pas oblidar, però sobretot amb el bon propòsit i responsabilitat social. El valor afegit més que real és aquest, el social. I ho deixo aquí. Gràcies en majúscules al Trident de l'Institut Català d'Energia, l'ICAEN, el veuen per aquí, Netja, Soriguer, pel seu suport i confiança en aquesta nit, així com també el Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Oriental, Presero, Promac i Axpo. Però també gràcies per la confiança a Engie, a ESA, a Envisor Circular, a Micropower Europe, a Grinyó, a Genia Bioenergy i a Vinca. 10 anys fent camí. Passejarem molt per aquest escenari. Moltes històries per explicar, per compartir, però seguim deixant la no petjada de carboni, la menor. La major petjada, però, de canvi, de compromís i de circularitat. Celebrem-ho, no? Totes les transformacions comencen amb una idea compartida. Fa 10 anys, quan el futur de la bioenergia encara s'escrivia en present, un grup de persones i empreses van decidir sumar esforços moguts per la convicció que l'energia havia d'estar arrelada al territori, en la força de la col·laboració i en el potencial de la biomassa com a motor de canvi. El clúster de bioenergia de Catalunya donava les seves primeres passes com a clúster de la biomassa. En aquell moment el sector era molt jove, però tenia molt de recorregut. El que feia falta era una veu comuna, una organització que unís empreses, professionals i tota la cadena de valor. Jo crec que en aquell moment el que feia falta és que tots poguéssim seure en una mateixa taula i parlar des de les diferents perspectives de què és el que li feia falta al sector per treballar conjuntament per l'endavant. Els valors sempre han estat molt clars. Impulsar la biomassa forestal com a energia renovable, avançar cap a la descarbonització i reduir la dependència energètica dels combustibles fòssils. La solidaritat i la confiança amb la resta dels actors per tal que entre tots poguéssim treballar pel bé del sector. Amb el pas del temps ens en vàrem donar compte que necessitàvem fer un pas endavant. Vàrem passar del clúster de la biomassa al clúster de la bioenergia de Catalunya. Això va ser clau. Avui, aquella idea compartida s'ha convertit en una realitat consolidada. Al clúster som una comunitat de més de 140 entitats, empreses, centres de recerca i administracions públiques que treballem per enfortir la cadena de valor i impulsar una bioenergia arrelada al territori, competitiva i sostenible. Fem avançar el biogàs i la biomassa promovent una bioeconomia circular que genera oportunitats reals arreu del país. I enfortim el sector teixint aliances i obrint espais de trobada que connecten talent, coneixement i innovació. He tingut l'oportunitat de conèixer professionals, empreses que aporten i que ens donen aquest escenari conjunt per treballar en aquests projectes i, a més, ens permet identificar necessitats i oportunitats perquè aquests projectes puguin tirar endavant amb èxit. Per nosaltres formar part del clúster és una oportunitat perquè
hem conegut a moltes altres professionals que es dediquen al sector i que estem disposats a ajudar-nos els uns als altres. Però sobretot crec que és important l'acció que ha tingut cap a fora, és a dir, apropar-se a les administracions públiques, que necessiten també de la nostra experiència del coneixement tecnològic per plantejar projectes que siguin viables i reals. I ara mirem endavant. Ho fem arrelats al territori, reafirmant el nostre compromís amb una transició energètica efectiva, impulsant la innovació i posant la bioenergia al servei de la ciutadania com a motor d'un futur més sostenible. Un futur que ja estem construint avui entre tots. Quan penso al futur de la bioenergia, penso en un esforç comú, algú que puguem treballar tots junts, però penso molt en l'educació. Penso molt en que la gent pugui entendre el que és, què podem aportar, què podem utilitzar i no gastar o malgastar. Un sector integrado en la industria, donde la bioenergía no es una alternativa, sino una pieza clave del sector energético y de la gestión de residuos. Tecnologías maduras, eficientes y escalables. La bioenergia hauria de ser una cosa comuna, normal, normalitzada, que tots els recursos que tenim, les energies que tenim, la bioenergia sigui una de més. El futur de la bioenergia me l'imagino molt il·lusionant i molt esperançador. M'agradaria que dintre de 10 anys la bioenergia sigui un recurs assumible que funcioni en el sentit, les entitats, les escoles, el que tenim al voltant i que sigui un recurs realment viable. Fa 10 anys vam començar aquest camí junts. Avui mirem enrere amb orgull i endavant amb convicció. Gràcies per formar part d'aquests 10 anys del clúster de la bioenergia de Catalunya. Moltíssimes gràcies i per molts més. Doncs sí, seguim avançant en aquest camí d'èxit d'aquesta dècada impulsant la bioenergia de Catalunya i comentar-vos que si feu extensiu el que passi aquesta nit a les xarxes socials, doncs benvingut sigui tot aquest contingut de valor amb el hashtag l'etiqueta NitBioenergiaCBC i si ens voleu etiquetar Clúster Bioenergia. Sí, a veure si arribem als 1.000 seguidors a l'Instagram, per exemple. Doncs som-hi. Gràcies per ser-hi i gràcies també per ser-hi l'administració. Ho deien també els protagonistes d'aquest vídeo. Doncs sí, avui també per donar-nos la benvinguda a inaugurar aquesta tercera nit de la bioenergia és un plaer convidar a l'escenari dues persones que des de les seves respectives direccions també apuntalen aquest full de ruta de la bioenergia. Començarem doncs rebent a l'escenari el senyor Jaume Vinguell Garriga, director general de Boscos i Gestió del Medi del Departament d'Agricultura de la Generalitat de Catalunya. Endavant, doncs, senyor Vinguell, moltes gràcies per ser-hi. Sí. Bon dia a tots, bona nit ja, pràcticament. Primer que tot, agrair-vos convidar-nos. Volia excusar el conseller Ordeig, que li hauria agradat molt poder seguir amb vosaltres, una nit especial, 10 anys dels premis, com bé dèiem. Per mi és una nit especial. 10 anys no es fan cada dia d'una institució i d'uns premis com aquests i també la veritat és que ens porten a una retrospectiva d'haver estat en els inicis d'aquest clúster de la biomassa, ara clúster de la bioenergia. Jo crec que amb un gran encert en aquest canvi d'orientació i en aquesta voluntat d'integrar el que són dues de les energies i en aquest cas bioenergies que tenim al país, molt vinculades al rural, amb una gran responsabilitat al darrere per aconseguir vertebrar aquest territori que tenim, els boscos, l'agricultura, i que seran tan importants per aconseguir aquesta circularitat que busquem tots a nivell de país i equilibrar-lo i que tingui un futur global i que ens permeti assolir els objectius de descarbonització que tots busquem i també garantir viabilitat a llarg termini, com dèiem, tant del sector forestal com d'agricultura. Jo, per la meva part, com a director general de Boscos, tinc molt més a prop el que és la vessant de la biomassa com a font d'energia. Jo crec que és tant la biomassa forestal com el biogàs i tot el que ha fet el clúster i les empreses que esteu aquí representades ha sigut un gran èxit de treball col·laboratiu
crear un sector, crear una indústria de pràcticament el no-res en moments complicats, en moments de crisi, va ser valent, heu de continuar sent valents, tenim reptes importants per davant, però és un sector amb molt futur. És la base, com dèiem, és la nostra energia, és la que tenim, és la base del nostre creixement, del nostre repte de circularitat. I nosaltres també hem d'estar al costat d'aquesta valentia que demostreu. Ara nosaltres estem aprovant el Pla de Política Forestal de Catalunya, després de molts anys de no tenir-lo, un pla que estem segurs que ajudarà a recolzar el creixement d'aquest tipus d'iniciatives. La biomassa hi té el seu paper i està recollida. Ha sigut fonamental en totes les polítiques i estratègies de prevenció d'incendis d'aquest país en els últims 10 anys. Ho hem de reconèixer, així ha sigut un puntal fonamental en poder-les portar a terme i estem segurs que tindrà capacitat i que tindrà una gran importància també en el desenvolupament d'aquest pla pels propers anys i igualment pel desenvolupament de tots els projectes que tenim com a govern relacionats amb la gestió forestal i el seu impuls. Com sabeu, aquest és un govern que ha apostat clarament per la gestió forestal en totes les seves formes, també la biomassa. Això es veu reflectit en aquestes accions, com posar sobre la taula un pla de política que porta molts anys que està pendent d'aprovació, però també, i així esperem que sigui possible, gràcies a aquests pressupostos que demà es presentaran i que estem segurs i lluitarem perquè siguin possibles, una inversió expansiva en quant a sector forestal, en reconeixement del que representa pel país la seva gestió, la necessitat de la seva conservació i, per tant, el paper que també hi tindreu com a empreses d'un sector clau i estratègic per a portar-ho a terme. I el mateix podria fer-se extensiu en relació al biogàs. Projectes importants, projectes de territori que els hem de consolidar entre tots, que tenen les seves dificultats, igual que la gestió forestal té els seus matisos i convé que la societat entengui la importància que té i que és fonamental per poder teixir aquesta part industrial que també el territori més rural es mereix i ens devem a que tingui. No em vull allargar molt més. Moltes felicitats pels 10 anys. Seguiu així, seguiu sent innovadors com heu sigut, seguiu treballant conjuntament com heu fet, demostreu que es pot crear sector, que es pot realment fer créixer l'economia, també vinculat a l'agro i al rural, i lluiteu per aquest paper, que nosaltres estarem al vostre costat perquè realment sigueu la palanca de transformació de molts d'aquests projectes que el territori es mereix. Moltes gràcies a tots i felicitats. Moltes gràcies, director general de Boscos i Medi Ambient. Doncs després d'aquestes paraules que esperonen, que destaquen la força del sector, la força d'aquest clúster després d'aquests 10 anys. Tot seguit, les paraules a l'escenari, si és tan amable, de la senyora Marta Morera, directora general d'Energia del Departament de Territori, Habitatge i Transició Energètica de la Generalitat de Catalunya. Endavant, senyora Morera, gràcies per ser-hi. Molt bé, doncs bon vespre també a tothom, a representants institucionals, a empreses i a professionals del sector. En primer lloc, també agrair al clúster de la bioenergia i en especial a la seva presidenta i al seu flamant clúster manager per organitzar aquesta nit i per comptar amb el govern per aquesta benvinguda. Per tant, en segon lloc, també disculpar la presència aquí de la consellera Paneque, que ja li hagués agradat acompanyar-nos en aquesta festa, però com entendreu li ha estat impossible. Per part meva i com a directora general d'Energia és un plaer també donar-vos la benvinguda a aquest acte que reuneix els principals actors de la bioenergia del nostre país. La vostra presència aquí avui demostra que aquest és un sector viu, innovador i compromès amb la transició energètica i el desenvolupament sostenible. També sabeu que la bioenergia és una peça clau per la Generalitat de Catalunya. No és només una alternativa energètica, és una oportunitat estratègica per impulsar l'economia circular, com bé s'ha dit, valoritzar recursos locals i generar ocupació de qualitat, que és molt valuós en aquest sentit. En aquest camí
clau la col·laboració, com sempre diem, público-privada, que estem sempre intentant mantenir amb el clúster, i aquesta col·laboració és i serà clau en tots els sectors. Les administracions podem establir el marc, facilitar instruments i generar confiança, però és amb l'empenta, el coneixement tècnic i la capacitat d'innovació de les empreses que els projectes esdevenen una realitat. Nosaltres estem a disposició perquè tot això pugui ser possible i, per tant, jo a nivell personal també em poso a la vostra disposició en aquest sentit. Crec que no hi ha una altra manera, quan sector públic i sector privat, avui representat pel clúster de la bioenergia, treballem plegats, sumem capacitats, compartim riscos, acabem multiplicant l'impacte. Només així podem accelerar aquest procés de descarbonització. I com bé sabeu també, a mi m'agrada aprofitar els discursos per deixar anar algunes dades i fets concrets, i avui no vull deixar perdre també l'oportunitat aquí de mostrar-vos algunes dades que crec que us poden interessar. En primer lloc, recordar que a Catalunya som pioners dins de l'Estat en posar en marxa les primeres plantes de biogàs amb dejeccions ramaderes i també en instal·lacions punteres de biomassa, com les xarxes de calor o algunes calderes industrials. El govern, amb el colideratge d'Energia i d'Agricultura, va aprovar l'Estratègia Catalana de Biogàs i el seu Pla d'Acció 24-30 i l'estratègia també del Digestat. Amb dues estratègies innovadores també a l'Estat i amb objectius consensuats amb totes les unitats de la Generalitat, amb competències en aquest tema tan transversal i amb un treball conjunt mantingut en el temps. També tenim vigent l'estratègia per promoure l'aprofitament energètic de la biomassa forestal i agrícola des de l'any 2014 i que ja s'ha actualitzat una vegada el 2020. A nivell de dades concretes, en biogàs, actualment 75 plantes de biogàs en funcionament, 23 d'elles amb dejeccions. A nivell d'injecció de biometà, s'inicia l'any 2021 i actualment tenim 7 plantes de les 18 plantes que hi ha a l'Estat en operació. Amb això comptem amb 196 gigawatts hora d'any de gas renovable injectant-se en el sistema gasista i estan en tràmit 8 connexions més que representarà la incorporació de 572 gigawatts hora any més, en total 738 gigawatts hora any. Molt lluny encara dels objectius, sempre estem lluny dels objectius, però estem posant totes les mesures per assolir els diferents objectius que ens plantegem a l'horitzó 2030. Per últim, 50 projectes de biogàs madurs sobre la taula a Catalunya. I finalment aquest objectiu a 2030 de l'Estratègia Catalana del Biogàs per multiplicar per 3,5 la producció actual. I a nivell de biomassa també algunes dades, més de 4.000 calderes en marxa, tant al sector domèstic, industrial i terciari, que representen prop de 400 megawatts, i també objectius quantitatius a 2027 de consum de biomassa a nivell de Catalunya amb un objectiu a 2027 de 730.000 tones l'any. Accions en marxa, com sempre, agilització de la tramitació ambiental i urbanística, la declaració de projectes estratègics, 8 declarats i 6 en curs, els diferents ajuts des de la Direcció General d'Energia. Aquest any obrirem una nova convocatòria d'ajuts de 2,7 milions d'euros, que aquest any refem l'ordre de bases per tal de simplificar la documentació que s'exigeix, la puntuació dels projectes i ampliar el termini per l'execució de les obres i justificar els ajuts a 2 anys. Per altra banda, també hi ha un pressupost total de 80 milions d'euros repartits en 3 convocatòries. La primera ja està tancada i hi ha una previsió d'una segona a finals del primer trimestre d'enguany. Per últim, i no me'n vull oblidar mai de recordar el gran repte que tenim també per la transició energètica i també en l'àmbit de la bioenergia, difusió amb jornades al territori i reforçar molt aquesta part de fer entendre la importància d'aquestes tecnologies malgrat l'impacte
que tenen al territori i fer valer tots els beneficis que, per altra banda, aconseguim amb això. Per acabar, us desitjo un camí ple d'aliances que es tradueixin en projectes concrets i transformadors. Gràcies per ser aquí, per apostar per la bioenergia i per creure en la força de la cooperació. Gràcies. Gràcies, directora general d'Energia de Catalunya, per aquestes paraules, aquestes xifres també, que ens motiven també per destacar el fet de ser pioners, que això sempre amb orgull ho recordarem, i d'aquest colideratge i tots aquests avantatges que estem veient a través d'aquestes primeres paraules que escoltem en aquest escenari de l'illa. Ara sí que comencem amb aquesta nit, com veuen, l'hem plantejada també amb un univers geopolític energètic. Com la situació d'incertesa actual pot contribuir a provocar efectes col·laterals positius o negatius al nostre sector de la bioenergia? Segur que molts i moltes hi esteu pensant. I somieu? També en positiu o en negatiu? Com afrontem aquesta circulació de matèries, de recursos? Com afrontem i, sobretot, com tenir en compte aquest escenari amatent amb la que cau? Com també sabem driblar obstacles, com sabem trobar oportunitats i ser, encara que ens costi, positius i optimistes. Doncs avui ens aporta coneixement i respostes a les nostres preguntes una periodista especialitzada en geopolítica, professora universitària, conferenciant, escriptora amb més de 30 anys d'experiència, malgrat que és molt jove, tant coordinant equips i decidint continguts com fent cobertura sobre el terreny i quin terreny arreu del món. Molt sovint, més del que ens agradaria, hostil. Cèlia Sarnades és llicenciada en Ciències de la Comunicació i màster en Relacions Internacionals per l'IBEI, exdelegada i corresponsal de Catalunya a Ràdio 3CAT als Estats Units, amb seu a Washington. Va ser també cap d'Internacional a Catalunya Ràdio en 2 períodes, si recorden, 2004, 2008, 2013, 2015. També va cobrir eleccions d'arreu del món, totes les presidencials dels Estats Units des de la victòria de Barack Obama de 2008. Ha cobert també cimeres internacionals, crisis humanitàries, revolucions socials i conflictes de tota mena, amb un seguiment exhaustiu, amb una anàlisi curós, amb especial atenció a l'actualitat política, econòmica i social nord-americana i europea. Per tant, amb aquest focus especial en temes migratoris i diverses crisis que se'n deriven. La Cèlia, actualment, la tenim també editant un podcast que recomanem, com és Mapamundi, al 3CAT, molt recomanable, i també, si la volen llegir, Fora de focus, la vida a les perifèries del món. Havent estat també dins l'Institut Internacional per la Pau i amb aquest abast literari que té. Una persona que considera que l'aprenentatge és la via, és el camí. Jo crec que els i les que estem aquí també ho considerem, i avui ho deia també la directora d'Energia, amb aquestes formacions a territori a nivell local, do local, think global, ella ho té molt clar. Una apassionada de la novel·la 100 años de soledad, jo crec que aquestes frases tenen molt a dir i molt a veure amb el que avui ens convoca. Los siervos condenados a 100 años de soledad no tenían una segunda oportunidad sobre la tierra. O las cosas tienen vida propia, pregonava el gitano con áspero acento. Todo es cuestión de despertarles el ànima. Avui ens donen i ens donem tantes oportunitats com calgui i li posem tota l'ànima i el coratge gràcies a la conferència central de la tercera nit de la bioenergia de la mà de Cèlia Sarnades. Endavant, mestressa, l'escenari és teu. Bona tarda, bona nit. L'Elisenda us preguntava si somieu amb què passa en el món. Jo somio cada dia amb Donald Trump i no sempre és agradable. Em passo el dia llegint, escoltant, intentant interpretar el que passa al món. I segurament molts dels que sou avui aquí, i estic impressionada per la capacitat de convocatòria, us pregunteu com és que hem de parlar de geopolítica, geoenergia, geopolítica de l'energia, en una nit com aquesta. La meva missió aquí, a vegades no del tot agradable, haig de dir des de fa un temps, és recordar-vos, perquè segurament molts ja ho sabeu, que la geopolítica, diguem, no és ni una cosa teòrica i una entelèquia que no ens afecta. Ningú del que està aquí viu en una bombolla, cap empresa de la que està aquí representada és aliena ni immune al que està passant avui al món. I el que està passant avui al món és el que avui us intentaré resumir
i una mica endreçar el caos. Jo penso que el problema és que hi ha molt caos actualment i el que costa és treure'n un esquema del que està realment passant en el planeta. Per tant, és això. La meva missió avui és dir-vos que el que passa al món us afecta, en major o menor mesura, és a dir, és molt important les polítiques que faci la Generalitat, tal com ens han explicat els dos directors generals, us afecta directament, però el que fa Donald Trump també, i especialment el que fa la Unió Europea, sobretot. Així que comencem, faré aquesta paradeta i m'aniré movent per explicar-los això, com està el món avui i què podem esperar-ne, que ja veureu que hi ha moltes preguntes encara sense resposta. Potser aquest any les tindrem, les respostes. Els coneixeu, no? Bé, dos de les persones que estan dominant i determinant les dinàmiques globals, òbviament Donald Trump i Xi Jinping, el president de la Xina. Què ha portat aquesta segona presidència de Donald Trump? És a dir, jo, com ha dit en la presentació, he cobert totes les eleccions presidencials dels Estats Units des del 2008 i quan Donald Trump va guanyar per segona vegada, ara fa un any i poc, tots sabíem que seria més dura la seva presidència o més agressiva que la primera, pocs podíem vaticinar que seria com està sent. Porta un any, en falten 3, veurem què passa en aquests 3 anys, però sí que podem fer un balanç d'aquest primer any i els canvis geopolítics mundials han estat enormes en tan poc de temps. Primer, l'arquitectura institucional que vam heredar de la Segona Guerra Mundial s'està desmantellant. Què significa això? Que quan va acabar la Segona Guerra Mundial, fa uns 80 anyets, si no calculo malament, el món va decidir que no volia que hi haguessin guerres com les que havíem viscut, sobretot al continent europeu. Per això es va dotar d'una sèrie d'institucions que el que promovien era la cooperació internacional i el multilateralisme. Volia dir que els països del món, i no només alguns, poguessin participar en la presa de decisions global. Per tant, es va crear la ONU, es va crear l'Organització Mundial del Comerç, es va crear l'Organització Mundial de la Salut, l'FMI, el Banc Mundial, institucions amb molts efectes, molt qüestionades en alguns llocs del planeta, però que en tot cas, durant tot aquest temps han garantit una estabilitat planetària i sobretot, una cosa que els empresaris agraeixen molt, que és una certesa i una previsibilitat del que podia passar. Això és el que avui està desmantellant-se. Qui era el líder d'aquest nou món després de la Segona Guerra Mundial? Òbviament van ser els Estats Units. Els Estats Units no podem dubtar que ha estat l'imperi amb més influència global de l'era contemporània, encara ho és, tot i que molt desafiat per moltes bandes. I el que eren els Estats Units eren el líder del món lliure, es deia així, no? En contraposició a la Unió Soviètica i els dos blocs que es van lluitar pel poder durant tant de temps fins a la caiguda del mur de Berlín l'any 89. Recentment, des que vam inaugurar el segle XXI, aquest món unipolar, que bàsicament controlaven els Estats Units com a líders d'aquest imperi sota el qual tots vivíem una mica, ha passat a ser un món multipolar. Vol dir que hi ha diversos pols d'atracció, diversos pols d'interès i diverses potències lluitant entre elles. Són bàsicament, com sabeu, Estats Units, Xina, Rússia, que actualment en Putin té unes renovades ambicions imperials que s'estan manifestant també en la geopolítica, com sabeu, en la guerra d'Ucraïna, bàsicament, de la qual en parlarem, i també l'ascens d'altres potències que no són encara les primeres, però que van camí de tenir molta influència, com és la Índia o podríem dir Turquia també. Per tant, d'aquí se'n deriva que ja estem inaugurant una nova era històrica. Molts historiadors parlen d'un punt d'inflexió que ens porta cap a un nou escenari mundial del qual avui ningú, ni jo ni ningú, es pot dir cap a on ens portarà, però que és un nou ordre mundial o un nou desordre mundial, així el diuen alguns, i un retorn a la dinàmica dels imperis, però uns imperis concebuts a l'estil del segle XIX, i ara ho veurem. Com a epicentre d'aquests canvis, òbviament, hi ha Donald Trump, a qui alguns qualifiquen de disruptor en cap, altres li diuen el aconseguidor en cap, és una figura polèmica, òbviament, que va arribar a la presidència amb un discurs molt basat en la seguretat, molt agressiu amb la migració, prometent receptes econòmiques de difícil aplicació, hem de dir, però això va ser suficient per donar-li la victòria indiscutible que va obtenir a les últimes presidencials. Què caracteritzen aquests Estats Units d'avui que estan tenint tanta influència en el nostre dia a dia de la Unió Europea, d'Espanya, de Catalunya? La seva aproximació totalment transaccional. Vosaltres sou empresaris, els empresaris s'aproximen a la realitat normalment, intentant aconseguir alguna cosa, jo et dono una cosa, tu me'n dones una altra, i així tots sortim guanyant o no. En el seu cas,
Normalment el que vol és sortir guanyant ell i la resta ja ho veurem. Però és aquesta aproximació transaccional no basada en uns valors compartits ni grans teories de les relacions internacionals, sinó en què puc aconseguir, tu què em pots donar, que em convingui a mi i a la meva base electoral, i als Estats Units. És un home capriciós, amb un gran ego. Els analistes de relacions internacionals consideren que algunes de les seves decisions més importants no necessàriament han tingut a veure amb un avantatge geopolític, sinó simplement en imposar la seva presència i el domini dels Estats Units sobre altres països, i podria llegir-se en el cas de Venezuela, amb una nova estratègia de seguretat nacional que va anunciar la Casa Blanca el mes de desembre i que bàsicament contempla un retorn a doctrines polítiques antigues. És a dir, la doctrina Monroe, que és una doctrina política del segle XIX, és la que ell recupera, ara se'n diu doctrina Donroe, de Donald, i que preveu que els Estats Units pot fer el que vulgui, més o menys, a tot el llarg del continent americà. I no només al llarg del continent americà, sinó en la seva zona d'influència marcada per la geografia, on s'inscriuria, per exemple, Groenlàndia. Ja sabeu tot el que ha passat amb el tema de Groenlàndia. L'objectiu, bàsicament, és que els Estats Units recuperin el que ell considera que ha estat una pèrdua de respecte per part de la resta del món i una pèrdua del domini incontestable dels Estats Units en el món occidental. Per tant, aquest és el seu objectiu de les seves polítiques i això, per exemple, s'ha traduït en dir, molt bé, els Estats Units fins ara sostenien tota aquesta estructura institucional i ho pagàvem nosaltres. Pagàvem la principal contribució a la UNESCO, a l'Organització Mundial de la Salut, a la ONU, etc. Tot això jo ho retiro, o ho disminueixo. I a més tanco totes les agències d'ajuda als Estats Units del món que han deixat milions de persones sense l'ajuda que rebien fins ara, perquè considera que els Estats Units no tenen per què finançar aquest ordre internacional que hi havia fins avui. Per tant, això és una postura que té Trump i la seva administració que té un impacte immens, enorme, estratosfèric en el funcionament del món. En què es tradueix això? En un debilitament dels vincles estratègics que els Estats Units han tingut des d'aquest final de la Segona Guerra Mundial. Bàsicament, subratllarem el vincle transatlàntic amb Europa, el qüestionament de l'OTAN i el missatge de Trump de dir-li a l'OTAN i als membres de l'OTAN espavileu perquè jo no penso seguir pagant com he estat pagant fins ara, per tant vosaltres heu de pagar més en la vostra pròpia defensa. I això què significa? Que els països membres de l'OTAN, és a dir, la Unió Europea bàsicament i altres països, s'han compromès a incrementar la seva despesa de defensa fins a un 5% del PIB en breu, i això es tradueix en molts menys diners per a altres àmbits, que podrien ser sobretot els àmbits socials, de polítiques socials. En l'àmbit de la pau sabeu que Donald Trump el que vol és el Premi Nobel de la Pau, i no li han donat. No li van donar l'any passat perquè potser anava una mica just, no li havia donat temps de guanyar prou punts, però Donald Trump tot el dia s'estava vanagloriant d'haver aturat 8 guerres. No és cert això, sí que és veritat que ha intercedit en algunes exitosa amb prou èxit. Ha aconseguit l'alto al foc de Gaza. És a dir, la guerra de Gaza ens pot semblar llunyana. La guerra de Gaza té un impacte enorme en el funcionament de la regió del Pròxim Orient, que, com sabeu, és una zona altament sensible des d'un punt de vista energètic. Per tant, tot el que passa no és mai un fet aïllat. Tot té unes conseqüències i un efecte concatenat en el que passa al voltant i en àmbits que potser no semblen tan propers com l'energia. Per tant, ha tingut els seus èxits. L'acord de Gaza en seria un, tot i que Israel ha continuat bombardejant i atacant Gaza, però en menor mesura, i alguns fracassos de moment, com és el cas d'Ucraïna. Però a dia d'avui, avui mateix, estan havent negociacions entre els Estats Units i Ucraïna i estan havent negociacions entre els Estats Units i l'Iran, que sembla que seria el pròxim objectiu de Donald Trump, és a dir, doblegar l'Iran perquè garantir que l'Iran no aconsegueix la bomba atòmica, l'energia nuclear, però sobretot per doblegar-los des d'un punt de vista polític. Llavors, a nivell intern, com sabeu, hi ha hagut una certa degradació democràtica als Estats Units, un president que no reconeix els límits institucionals que estan establerts a la Constitució del seu país i que contempla que hi hagi una sèrie de contrapesos dintre de la dinàmica democràtica que limiten el poder del president, límits que ell qüestiona o no reconeix. Simultàniament tenim un núvol de tecnooligarques que se'n diuen, Elon Musk, Jeff Bezos, Sam Altman, Peter Thiel, és a dir, de grans empreses de la tecnologia que determinen moltes de les decisions de Donald Trump i que estan també participant en la configuració d'aquest nou món.
del qual encara no tenim prou notícies. Hi ha un procés d'enriquiment personal molt important de tot aquest entorn de Trump i la seva família i un creixement enorme de la desigualtat tant als Estats Units com al món que també té repercussions. Tot això té un efecte col·lateral que afecta molt a Europa i a Espanya i a Catalunya possiblement, encara no hem de veure què passa amb les eleccions, que és l'ascens i el reforçament dels partits d'extrema dreta al món, els partits ultrapatriòtics, ultranacionalistes, amb discursos molt disruptius cap a l'ordre institucional. Ho veurem pròximament, sens dubte, al Regne Unit, amb el partit Reform de Nigel Farage, ho veurem a França, amb el partit de Marine Le Pen, que probablement guanyarà les pròximes eleccions perquè ja en va guanyar les últimes, però es va fer un pacte polític, i a Alemanya amb Alternativa per Alemanya. I veurem què passa a l'estat espanyol i a Catalunya també amb l'extrema dreta. Per tant, estem en un moment de transició cap a on? No ho sabem, no ho sap ningú. És a dir, quan s'obre una nova era geopolítica, cap a on ens portarà? Tot s'anirà col·locant al seu lloc, potser Trump recula, potser la Unió Europea es reforça, veurem, ja en parlarem ara. Estem en una guerra freda, com sabeu hi ha una batalla sorda i sonora de tots els tipus entre els Estats Units i la Xina, que de moment, des del punt de vista comercial, s'està resolent a favor de la Xina. S'està dividint el món en àrees d'influència, és a dir, als Estats Units Donald Trump dirà molt bé, jo em quedo la meva àrea d'influència, el continent americà i satèl·lits, Rússia queda la teva àrea d'influència, Xina queda la teva àrea d'influència i aquí la Unió Europea on queda? De qui serà el segle XXI és la gran pregunta que ens fem tots els que ens dediquem a la geopolítica. És a dir, fa poc era previsible que continués sent un segle molt dominat pels Estats Units amb contrapesos o amb contrapotències. Ara no està tan clar, perquè aquestes polítiques de Donald Trump en realitat no deixen de ser un tret al peu des d'un punt de vista estratègic en bona part pels Estats Units, però això es veurà en el futur. El que sí que estem veient és el poder de les potències mitjanes. Canadà està liderant un moviment perquè hi hagi aliances alternatives entre les potències mitjanes per no haver de dependre tant dels Estats Units ni de la Xina. Aquestes aliances alternatives des d'un punt de vista comercial s'ha vist en el recent acord entre la Unió Europea i l'Índia, el de moment no clar acord amb Mercosur i darrere fons la batalla tecnològica i la intel·ligència artificial. Això és una batalla a mort entre els Estats Units i la Xina i sobretot entre Silicon Valley i la Xina. I darrere d'això, o sigui, seguint aquestes pressions, sobretot de Silicon Valley, també trobem algunes de les polítiques i decisions de Donald Trump de desregularitzar tot el sector de la intel·ligència artificial. Per tant, aquest ha estat un resum, de com està el món avui. I ara em vull centrar en la geopolítica energètica. La geopolítica energètica diria que és el principal pilar de la geopolítica. És a dir, l'energia, l'accés als recursos energètics, com es gestiona, qui té els recursos, com es gestionen, com arriben. Tot això determina totes les dinàmiques globals de poder d'avui en dia, o en bona part. Per tant, la geopolítica energètica, que sembla un nom així una mica dens, també no deixa de ser, com ara veurem, les dinàmiques que hi ha entre les potències quan es barallen pels recursos. Què ha passat? Ara ho veurem. Mentre els recursos energètics han estat principalment fòssils, la geopolítica energètica es determinava per la geografia. És a dir, qui té aquests recursos, qui té la sort que un dia hi ha uns jaciments de petroli sota d'ell, uns jaciments de gas, unes mines de carbó. Això en temps que semblen una mica prediluvians, però encara, de fet, l'energia fòssil encara és la principal del món. Per tant, genera tota una dinàmica de dependència, tant entre els productors, que esperen uns beneficis, uns ingressos de les seves fonts d'energia, com els consumidors, que tenen una necessitat energètica per cobrir. I aquests consumidors, quan no tenen recursos propis fòssils, en aquest cas, com ha estat la Unió Europea, se li genera tota una sèrie de vulnerabilitats, tota una sèrie de debilitats, de dependències que, des d'un punt de vista geopolític, poden ser perilloses. I això és el que determina la dinàmica global dels Estats Units, la Xina, Rússia, el Golf Pèrsic, Iran. Tots estan una mica involucrats en aquestes dinàmiques pel control de l'energia. Us he posat un exemple pràctic en aquest mapa. A veure si això funciona. Bueno, doncs no passa res. Veieu, la taca vermella, aquí al mig, és el principal jaciment de gas del món. Està situat a la zona més sensible del món també, que és el Golf Pèrsic i l'estret d'Hormuz, que després en parlarem. Aquest jaciment de gas enorme és part d'Iran i part de Qatar.
Per tant, exemplifica una mica aquestes dinàmiques que us dic. És a dir, pot Qatar accedir a aquest gas que en bona part ha estat territori iranià? Com Iran impedeix que Qatar accedeixi a aquestes fonts de gas perquè Qatar, diguem, és un subministrador d'Occident i Iran, com sabeu, és el suposat enemic número 1 d'Occident? En aquest tros tan petit una mica s'escenifiquen aquestes dinàmiques de poder entre unes i altres potències. Llavors, la geopolítica energètica bàsicament té 2 pilars. El subministrament, és a dir, on jo em centraré, és a dir, el subministrament d'energia és clau per la seguretat dels països, és un punt crucial de la seva sobirania i, per tant, determina moltes de les decisions polítiques que es prenen en aquests països. I la segona pota serien els preus i la competitivitat, que no entraré tant perquè és un tema més tècnic, però és obvi que els preus i la competitivitat també estan determinats per les dinàmiques geopolítiques. I ara després us passaré alguns exemples. Llavors, ara estem en plena transició de fòssils a renovables. Està sent una transició turbulenta perquè estan entrant pel mig factors que no es contemplaven quan tothom, molt feliçment, va vaticinar la descarbonització de les economies, que tant de bo fos així, però estan sortint alguns obstacles pel camí i veurem que això està reconfigurant també les relacions internacionals. Llavors, quina diferència geoestratègica? No entraré ara en tipus d'energia, que això vosaltres ho sabeu molt bé. Geoestratègica hi ha entre els combustibles fòssils i els combustibles renovables, o l'energia renovable, no direm combustible, energia renovable. Òbviament, els fòssils, qui té accés als jaciments controla el discurs, és a dir, té la paella pel mànec. Què ha passat? Que històricament els països que tenien accés al petroli, el gas i el carbó podien marcar l'agenda d'altres països. És a dir, mentre els Estats Units va ser un país dependent energèticament, que ja no és el cas, depenia d'aliats com Aràbia Saudita. I tots els països europeus i la Unió Europea en general depenia, fins fa molt poc, de Rússia pel seu subministrament de gas. Per tant, fa que Europa, que és el que més interessa, perquè és el nostre marc mental i físic, depenia de partners a vegades poc fiables, que podien tallar-te el subministrament en un moment donat. Quin avantatge geoestratègic tenen les renovables? Doncs, òbviament, que és una energia molt més descentralitzada, molt més multipolar, no depens de tenir un jaciment, no depens que algú et talli el gasoducte o fas un sabotatge de l'oleoducte. Depèn de la tecnologia, no de la geografia, i per tant tu pots fer turbines. En principi tothom es pot fer les seves turbines si té la tecnologia, o sigui, el know-how i té les matèries primeres per fer-ho, que això és un altre problema. Per tant, reduïm dependències dels proveïdors tradicionals, com serien els països del Golf Pèrsic, però en creem de noves, i ara ho veurem, això. Des del punt de vista de la Unió Europea, tot aquest panorama que acabo de descriure, aquestes dinàmiques respecte a les energies fòssils, les noves dinàmiques respecte a les energies renovables, com s'estan articulant des de la Unió Europea i quins factors estan influint a l'hora de decidir les polítiques europees sobre l'energia. 2 factors clars, 2 potes, 2 pilars. El primer seria, òbviament, el canvi climàtic i la transició verda, que és un dels objectius, diguem, una de les marques de la Unió Europea, ha sigut la seva aposta per aquesta transició, però pel mig ha sortit un problema, que ha estat la guerra d'Ucraïna, i ara veurem com això ha influït. Des del punt de vista del canvi climàtic i la transició verda, és a dir, Europa ha estat pionera en els seus objectius, pionera en aprovar legislacions molt ambicioses per a la descarbonització. I això es va traduir en el Pacte Verd Europeu, que la Comissió Europea, la primera Comissió Europea d'Ursula von der Leyen, va aprovar l'any 2019 i que marcava tots els objectius en els quals encara ens movem, tot i que amb alguns matisos que després explicaré. Òbviament, el marc global en què es movem tota la política de descarbonització, de transició, de canvi climàtic, de transició verda, etc., és l'Acord de París de fa ja uns 10 anys, que marcava uns objectius de reducció per reduir l'escalfament del planeta. Aquesta descarbonització de l'economia, com dic, es va reflectir en el Pacte Verd, i aquest Pacte Verd està patint alguns canvis en la segona comissió, que ara veurem, influïts en bona part per la guerra d'Ucraïna, que seria el segon pilar de les polítiques energètiques, és a dir, que està determinant la política energètica de la Unió Europea. I vull tornar a recordar que la política energètica de la Unió Europea ens afecta de ple. Què va passar amb la guerra d'Ucraïna? En el moment que Rússia va envair Ucraïna, i jo hi era el dia que Rússia va envair Ucraïna, i us asseguro que no va ser un dia agradable, la Unió Europea va prendre la decisió política de desconnectar-se de Rússia. Això és una decisió política
de molt impacte i que ha tingut moltes conseqüències econòmiques en el continent. La decisió que va consistir en dir nosaltres volem deixar de dependre de Rússia en el tema energètic, no volem rebre més energia des de Rússia. Això va afectar bàsicament un dels motors econòmics d'Europa, que com sabeu és Alemanya, i que mentre Angela Merkel va ser la cancellera va haver una aposta molt clara estratègica per Rússia, malgrat que era políticament un soci qüestionable o que no estava aliat necessàriament amb la Unió Europea, però sí que es va arribar a un acord de proveïment, de preus estables, i fins i tot Alemanya tenia el seu propi gasoducte que connectava amb Rússia. Aquesta decisió de desconnectar-se de Rússia ha tingut un impacte econòmic molt alt que potser no hem percebut del tot perquè veníem de la recuperació llampec postpandèmia, però com recordareu, la inflació es va posar pels núvols, els preus de l'energia van pujar moltíssim, les cadenes de subministrament van quedar interrompudes, fins i tot va haver-hi crisi alimentària en alguns llocs del planeta per aquesta decisió. Per tant, la desconnexió de Rússia, que ha de culminar el 2027, és a dir, la Unió Europea aspira que el 2027 no arribi res de Rússia, ni una gota de combustible, ni de gas, ni de res, ha tingut un impacte econòmic i ha incrementat la inseguretat energètica. Això ho diré moltes vegades perquè precisament és un factor que juga a favor del vostre negociat, de la biomassa, de la bioenergia, és a dir, de tots els recursos, de totes les energies que depenen de recursos energètics que ja són dins del territori. Davant aquesta realitat, el que ha fet la Unió Europea és buscar alternatives, i això ha tingut una sèrie de conseqüències que també ens afecten. Primer, la dependència russa s'ha substituït per una dependència respecte als Estats Units, però acabo de descriure uns Estats Units que cada cop són un soci menys fiable. Per tant, aquesta nova dependència genera vulnerabilitat. Sobretot, bàsicament, és una dependència en el gas liquat que arriba en vaixells, en bona part arriben fins a Espanya i que ara cobreixen el 57% de les necessitats de la Unió Europea. Aquí teniu aquest gràfic que il·lustra molt bé com ha evolucionat la dependència energètica de la Unió Europea des de la guerra d'Ucraïna. El 2021, just abans la guerra, ara estem commemorant el 4è aniversari, la guerra va començar el 2022. El 2021, la columna blau claret és Rússia, la del mig és Noruega i la groga és Estats Units. Veieu com ha evolucionat. Noruega és avui el primer proveïdor energètic de la Unió Europea. Va agafar una mica el relleu de Rússia sense arribar als nivells de Rússia, però veieu com els Estats Units també ha anat creixent moltíssim. Noruega ha crescut i s'ha mantingut estable i Rússia no ha deixat de baixar. En aquest context, Espanya és el tercer país que ha incrementat més la seva importació de gas dels Estats Units que gas liquat, que després distribueix des dels seus ports a la resta de la Unió Europea. Per tant, una conseqüència ha sigut incrementar la dependència dels Estats Units. Una segona conseqüència és la reactivació d'antigues fonts d'energia. Mines de carbó. Hòstia, mines de carbó? Dius, perdona, no estàvem deslliurant del carbó ja? Doncs no del tot, perquè des dels Estats Units Donald Trump ha tornat a estar apostant per al carbó. De fet, l'altre dia va reunir a la Casa Blanca un munt de directius relacionats amb la mineria. I Alemanya, que estava en procés d'alliberar-se del carbó, ha allargat el temps de les seves mines. Això és una mina de carbó d'Alemanya. Alemanya és el principal productor europeu d'un tipus de carbó que és més tou que el carbó tradicional, però que són mines, es diuen open air en anglès, o sigui, a l'aire lliure, obertes, que contaminen moltíssim. El procés, o sigui, Alemanya s'ha marcat el 2028 per tancar les mines, però no està del tot clar, dependrà molt de com evolucioni la seva indústria. I l'altra conseqüència, per exemple, l'altra energia que s'ha reactivat és la nuclear. I a França, que és un país que va apostar fa molt temps per l'energia nuclear, tenia aquest panorama de centrals nuclears, 56 reactors en marxa, però molt degradats. No s'havia fet manteniment perquè, presumptament, anàvem tots cap a un altre tipus d'energia. Per tant, la inseguretat energètica que ha provocat la guerra d'Ucraïna ha fet que França llanci a Emmanuel Macron, especialment al president Emmanuel Macron, una nova estratègia de nuclear amb inversió milionària per construir nous reactors i arreglar tots els que ja tenen. Per tant, en el cas de França, per exemple, el país veí, les renovables són molt inferiors, la producció de renovables és molt inferior a la producció d'energia nuclear. Tercera conseqüència, Europa diu, molt bé, aquesta dependència energètica que tenim ens fa molt vulnerables, ens poden venir tot el dia, ens cauen d'una banda i de l'altra. Per tant, a partir d'ara el meu objectiu és ser autònom, l'autonomia estratègica energètica. Aquest concepte d'autonomia estratègica energètica
és la que ara condueix i guia totes les decisions energètiques de la Unió Europea. I en aquest marc s'han aprovat noves directives i, sobretot, s'ha fet una aposta enorme per les renovables. El 2022, just quan va començar la guerra d'Ucraïna, la Comissió Europea va aprovar el pla REPowerEU. Està dotat amb 300.000 milions d'euros i, bàsicament, el que pretén és impulsar l'energia renovable arreu de la Unió Europea. En el cas d'Espanya, és el país on les renovables tenen més implantació. Més del 50% de l'energia que es produeix a l'estat espanyol procedeix de fonts renovables. Aquest gràfic és de l'Agència Internacional de l'Energia, del seu últim informe anual. I com veieu, l'increment de les renovables arreu del món ha estat important. Bàsicament, la groga és l'energia solar, la blau turquesa és l'energia eòlica, la blau més forta és la hidroenergia, la hidroelèctrica, i la barreta blanca, no sé si la veieu, són altres tipus d'energia, que també van apareixent en l'informe, ja en parlem, com són la bioenergia. Això ho sabeu millor que jo, però m'agrada recordar-ho perquè és un punt geoestratègic superimportant. Quins problemes plantegen les renovables avui en dia? Quins reptes s'han de superar? Hi ha un problema de renovació de la xarxa, d'interconnexions, que requereix inversió, d'aquí el programa REPowerEU. Un problema a vegades d'estabilitat en el subministrament, i si no recordem d'on va venir l'apagada de l'any passat a Espanya, va ser un conjunt de factors, però això va influir. Problemes d'emmagatzematge i problemes d'ajustament de l'oferta i la demanda. Però, sobretot, les renovables generen novament dependències, que està en contra, diguem, de lo que seria la política europea o el que convé, que és la dependència de matèries primeres molt crítiques, minerals com el liti, el cobalt, el coure i les terres rares, que es concentren sobretot a la Xina. És a dir, que, i no només es concentren les matèries primeres, és a dir, que la Xina controla totalment el procés de manufactura d'aquests minerals. A vegades la Xina fins i tot va, els treu a Àfrica, se'ls emporta a la Xina i allà els processa i després els ven a Europa. I Europa en aquests moments tampoc té en absolut prou jaciments ni prou accés a aquest tipus de materials necessaris per construir turbines, bateries, és a dir, per construir i per explotar les renovables. I en aquest sentit es va aprovar una directiva especial que es diu la Directiva de Matèries Primeres Crítiques amb un mapa de jaciments d'Europa. Clar, això seria el retorn a la mineria. Això és el mapa que ha elaborat la Unió Europea amb els jaciments principals que es podrien explotar a Europa de minerals crítics. I en el cas de l'estat espanyol, a Catalunya no n'hi ha. Estan concentrats a Galícia, Extremadura i Andalusia. Però això és un procés lent, és tornar a obrir mines, hi ha moltíssima oposició social al territori per fer això, igual que la directora general parlava a vegades de les dificultats d'instal·lar segons quines infraestructures a segons quins llocs, sempre, o no, tot el debat dels molins de vent. És a dir, tot té avantatges i problemes. Per tant, per resumir, el que era un objectiu ambiental i de lluita contra el canvi climàtic, que era la descarbonització de l'economia i, per tant, la transició energètica, s'ha convertit en un objectiu geopolític. La Unió Europea vol ser més forta i vol dependre menys dels altres. No vol dependre dels Estats Units, si pot ser, no vol dependre de la Xina, tot i com veiem, treus una dependència i a vegades te'n surt una altra, com un bolet. I, per tant, la reducció d'emissions o la sostenibilitat associada a les renovables també s'associen ara a l'increment de la sobirania energètica, que penso que això és una aspiració de Catalunya probablement, quan més autonomia energètica tinguis millor, i de la Unió Europea segur. Llavors, dintre d'aquest panorama de geopolítica i geopolítica energètica, anem a veure els factors específics que ens trobem aquest 2026. Aquesta foto és una foto que va fer pública a les xarxes socials, la Casa Blanca, quan Trump va llançar oficialment el seu pla per annexionar-se, comprar, ocupar, no estava molt clar, Groenlàndia. Amb l'acudit que a Groenlàndia no hi ha pingüins. Però això va ser un detall de comunicació estratègica. En tot cas, està clar que Donald Trump, com us he dit, té un objectiu de domini del món occidental, també una voluntat explícita de replegar-se com l'imperi que tot ho controlava, que garantia l'estabilitat i la pau global, amb moltes excepcions, haig de dir, perquè clar, no ha estat ben bé així. Els Estats Units ha tingut un rol històric, Amèrica del Sud, per exemple, Llatinoamèrica, molt qüestionable. Simultàniament, Donald Trump té una agenda verda negativa, podríem dir. Està, diguem,
eliminant, anul·lant o cancel·lant molts projectes que hi havia d'explotació d'energia eòlica al mar, als Estats Units, moltes directives que s'havien aprovat amb Obama primer i sobretot amb Biden respecte a la descarbonització, tot el tema de les mines de carbó que vol reobrir. Per tant, la seva política energètica no s'alinearia precisament amb els objectius que té la Unió Europea i que tenim aquí. Hi ha una cursa, jo diria gairebé a mort, per accedir als minerals i recursos, que per als Estats Units és una qüestió de seguretat nacional. I ara em vull aturar un segundet a explicar-vos el cas de l'Àrtic, que és un tema que m'agrada i que conec bastant, perquè crec que es resumeix tot una mica el que estic explicant fins ara. És a dir, això és el món vist des de dalt, l'Àrtic, que a mi, no sé si us passa, que els mapes, depèn d'on els miris, des d'on els miris et canvia totalment la perspectiva del que estàs veient o del que estàs analitzant. Això és l'Àrtic, Estats Units, Canadà, Groenlàndia. Aquí tenim Noruega, Europa, Rússia i Xina, que vindria per allà. Per tant, diguem que les grans potències del món miren cap a l'Àrtic i estan fregant-se les mans davant el degel de l'Àrtic. El degel de l'Àrtic és una catàstrofe bastant important des del punt de vista ambiental, de biodiversitat, corrents marines, clima, etc. Això us explicaria molt bé un biòleg. El degel de l'Àrtic també té efectes geopolítics molt importants. Primer, perquè obre noves rutes comercials. Rússia pot circular ara per la seva costa, diguem, àrtica. Els seus vaixells poden arribar molt més ràpid a Europa o a Groenlàndia, on vulguin arribar. Està obrint nombroses bases militars a la seva costa àrtica, nombrosos jaciments energètics a la costa àrtica i per allà circulant uns quants vaixells russos amb gas natural liquat per la costa àrtica. I Rússia i la Xina conjuntament estan invertint grans quantitats de diners en fabricar trencagels, que serveixen per, com diu el seu nom, vaixells que trenquen el gel i permeten la circulació al llarg de l'Àrtic. Que a poc es calcula que hi haurà mesos de l'any on estarà parcialment desfet al mar. Per tant, això potencialment què dona accés? Els recursos que estaven amagats sota el gel. Això seria una de les interpretacions que es fan del desig de Donald Trump de controlar Groenlàndia, perquè potencialment Groenlàndia té jaciments de recursos minerals importants sota el gel, però també el mar de Barents, que és aquesta part d'aquí, i Noruega, Tromsø, a sobre de Tromsø, no sé si ho veieu, a veure si... Ara, mira, a veure si es veu. Aquí. Aquesta illa d'aquí es diu Svalbard, està al nord de Tromsø, això és Noruega, Tromsø i Svalbard. Svalbard és una illa a mig del mar de Barents que pot ser el pròxim objectiu geopolític perquè està molt descoberta, ja hi ha assentaments russos de l'època de la mineria i ara una mica no estan posats tots els ulls. Llavors, Donald Trump què argumenta? Jo estic aquí, vull Groenlàndia perquè la tinc molt a prop i no vull tenir ni Rússia ni Xina ficats a Groenlàndia i molt a prop meu, però en realitat tindria altres coses per preocupar-se també. Per exemple, aquí hi ha Alaska, hi hauria l'estret de Bering amb Rússia i Europa té aquí territori que està, diguem, molt alliberat o molt lliure, de lliure accés per part d'altres potències. Per tant, diguem, ara es diu que l'Àrtic és la nova frontera geopolítica i fins i tot es parla de Guerra Blanca. Davant tot aquest panorama, i vaig a resumir quin impacte està tenint les polítiques europees. Primer, un canvi de prioritats. És a dir, la defensa ha guanyat territori i prioritat en l'agenda europea. Hem d'invertir més en defensa perquè els Estats Units no ens defensaran. Això és un canvi de paradigma brutal respecte al que hem viscut des de la Segona Guerra Mundial. Recordem amb una guerra a les portes, la guerra d'Ucraïna, que encara està en marxa. Aquest divorci que no s'ha consumat amb els Estats Units, però que sembla a vegades que avança, retrocedeix, hi ha un procés allà de desacord, com a mínim, més el context bèl·lic, està provocant tres coses que crec que us afecten molt. Una és que hi ha un cert trencament del consens intern en l'agenda verda europea. Hi ha països, sobretot Alemanya, que davant el declivi de la seva indústria pesant, és a dir, recordem que Alemanya té indústria metal·lúrgica, té indústria automobilística, que la implantació del vehicle elèctric està anant més lent del previst per problemes legislatius, per problemes de prioritat també, per la competència de la Xina. Alemanya està pressionant molt. Per què? Per desregularitzar la Unió Europea. Alemanya està dient que la Unió Europea és un monstre burocràtic ple de lleis que ningú entén i que només fan que dificultar els processos industrials econòmics. Per tant, proposo desregularitzar la Unió Europea. Simultàniament,
Això està afectant el discurs, per exemple, del mercat de carboni, és a dir, el mercat d'intercanvi de bons de carboni, que era una mica la base de la política verda europea, que encara funcionen, que estan funcionant des de fa 20 anys, però que Itàlia està pressionant també molt perquè això desaparegui, perquè també consideren que lesiona la competitivitat de les empreses europees. I els objectius verds amb flexibilitat, és a dir, la Unió Europea no ha renunciat al seu objectiu estrella, que és la neutralitat climàtica al 2050. Aquest objectiu continua existint, tot i que cada cop es considera més difícil d'assolir. Però, en canvi, s'han flexibilitat alguns objectius concrets. Per exemple, el desfasament de certs tipus de fertilitzants s'ha ajornat una mica, la implantació única del vehicle elèctric, per tant, la retirada del vehicle de combustió també s'allarga fins al 2035, és a dir, donar una mica de flexibilitat a la indústria europea per adaptar-se a aquest nou panorama. Perquè, com dic, hi ha països com Alemanya, França, Itàlia, que estan dient ens estem fotent un tret al peu, perdoneu la col·loquialitat, perquè ens estem carregant la nostra indústria. En aquest context, dues pinzellades del vostre sector, que el coneixeu molt més que jo, però igual per infondre ànims en un context, com dic, una mica caòtic i una mica imprevisible, que subratllen diversos informes internacionals. No ho dic jo, ho diuen informes internacionals, que és, primer, el gran potencial de creixement que té la biomassa i el biogàs, perquè Espanya no representa ni un 1% de l'energia que es produeix i que es gasta. En aquesta carrera que acabo de dir cap a la seguretat i l'autonomia estratègica energètica de la Unió Europea, tot combustible i font d'energia que es nodreix de material propi, de matèria primera local, té tots els números de progressar. Com sabeu, la massa forestal a Catalunya i Espanya és de les més altes d'Europa, només els països nòrdics en tenen més. Com a primer productor europeu de carn de porcí, per tant, es generen milions de tones de residus derivats dels porcs. És una infraestructura i tecnologia bàsicament europea, per tant, una energia que no depèn de vulnerabilitats ni dependències a vegades hostils, com serien les de la Xina, i que pot incrementar molt el seu pes a nivell mundial, subratllava l'informe de l'Agència Internacional de l'Energia, en zones on hi ha pocs gasoductes, passa molt a Llatinoamèrica, o aquí, a zones on no arriba el gas natural. No sé, jo vaig molt a l'Empordà i allà, diguem que les estufes de palets funcionen a top drap perquè no hi ha accés al gas. El fet que la matèria prima sigui econòmica, i això ja no sé, seria segurament un debat del sector, és atractiu pels consumidors en un moment que hi ha hagut aquests increments del preu de l'energia i tanta inestabilitat de preus. I, òbviament, és molt menys sensible, és a dir, igual que la geopolítica li afecta perquè li afecta la legislació i els canvis de prioritats europeus, també és molt menys sensible als canvis i a les tensions geopolítiques. I només perquè sapigueu, abans us he parlat del jaciment de gas que estava aquí entre Qatar i Iran, ara us parlo de l'estret d'Hormuz, que segurament és el tros més petit de terra del planeta on passen més coses. Aquest trosset d'aquí, que en alguns moments només té 33 quilòmetres d'amplada, per aquí passa una cinquena part de la producció mundial de petroli. L'amenaça de l'Iran de tallar l'estret d'Hormuz, que a més ha estat autoritzada pel seu Parlament, és una de les amenaces que pot esgrimir contínuament quan als Estats Units li pressiona molt, com està fent ara. I això automàticament impacta en el preu del petroli. Per tant, diguem que tota font d'energia que sigui menys sensible a aquests avatars de la geopolítica també té molt camp per davant. Finalment, vull destacar 3 coses més a l'informe que crec que són molt positives. L'aposta per la circularitat, del qual han parlat els directors generals. L'eina per combatre la disminució de la població rural, és a dir, per contribuir al desenvolupament econòmic de les zones rurals. I, finalment, la contribució que es fa per al manteniment dels espais naturals, boscos, etc. Per tant, la legislació que faci la Generalitat impacta molt, però el context mundial, és a dir, si nosaltres avancem cap a l'autonomia estratègica energètica, el combustible, la bioenergia, té molts números per progressar en aquest context, malgrat que hem de veure cap a on van, diguem, els objectius i les polítiques actuals de la Unió Europea en l'àmbit de la transició verda. Per tant, una mica aquest és el panorama. No puc concretar algunes coses perquè ningú les pot concretar, perquè hem de veure una mica les dinàmiques actuals cap a on evolucionen i si, sobretot, la Unió Europea aconsegueix èxits en aquesta estratègia per la qual està apostant ara, que és el reimpuls de la seva indústria, el reimpuls de la seva economia per poder competir fort, sobretot amb la Xina i amb els Estats Units. Per tant,
Fins aquí puedo leer, que es diria, i espero veure l'any que ve, segurament el panorama haurà canviat molt. Aquest és el tema, que la geopolítica i el món estan canviant cada dia, per això somio cada dia amb Donald Trump. Moltes gràcies. Quin malson. Moltíssimes gràcies, Cèlia Sarnades. Brillant exposició, de debò que estàvem allí esmaperduts, corpresos, garrativats a l'escoltar les teves paraules amb aquesta exposició tan contrastada d'aquest context al que ens veiem immersos. Realment, no estem gens aliens ni immunes a tota aquesta que està caient. Per tant, estarem molt pendents d'aquesta nova era trumpista, veurem cap on van els trets i també tindrem en compte molt aquesta terra blanca de l'Àrtic i veurem cap on ens porta aquesta neutralitat, si és que hi arribem, climàtica 2050. Gràcies de debò, Cèlia. Et seguirem la pista, val molt i molt la pena. Estareu amb mi que ha estat molt interessant poder escoltar aquest escenari i amb aquesta minúcia, el detall, per veure cap on anem i el per què de tot plegat. Ara sí que entrem a la part més esperada d'aquesta nit, de la tercera nit de la bioenergia, procedint al lliurament dels tercers premis d'aquesta bioenergia a Catalunya. Per tant, avui davant aquest sector de vosaltres reconeixem les bones pràctiques que s'han realitzat al territori en l'àmbit de la bioenergia, donant així també visibilitat a projectes que s'han treballat de manera rigorosa, tenint en compte també tot aquest panorama que ens explicava la Cèlia, i que a partir d'avui, sens dubte, també esdevindreu motors, també per impulsar altres projectes, dels que estan allà a hores d'ara també duent-se a terme i els que estan per esdevenir, que n'hi ha i moltíssims. Molt de talent i molt colideratge, com dèiem abans. Així que recordem que comptem amb 4 categories. El millor projecte de biomassa, el millor projecte de biogàs, el millor projecte o premi a la divulgació i difusió del sector i aquest premi a la trajectòria professional dins del sector d'una persona individual. Tot i que enguany el nivell tècnic innovador de les candidatures de biomassa i biogàs presentades era molt elevat, així ho trasllado, així ho transmeto de part del jurat dels premis, s'ha optat per atorgar els guardons a projectes que responen a aquest component de responsabilitat social. Per tant, tinguem en compte aquesta vessant més social de corresponsabilitat, perquè aquí veuran el resultat final d'aquest jurat, que el tenim aquí disposat en 4 sobres, com ja va ser en tradició en aquesta nit de premis, tercera nit de la bioenergia, del CBC, del clúster de la bioenergia de Catalunya. Així que cada un d'ells també demanarem una persona que ens acompanyi a l'escenari per entregar, per lliurar aquest guardó. Les persones que formen part dels equips d'aquests projectes també els demanem que si poden concretar el seu discurs d'agraïment amb un parell, 3 de minutets, els hi agrairem moltíssim, perquè això és una festa i encara ens queda molta nit per endavant. Així doncs, comencem, si us sembla, per al Premi Biomassa d'aquesta tercera nit de la bioenergia, patrocinat per Soriguer. Amigues i amics, el projecte guanyador és Bio4Piri, presentat per la Fundació Catalunya La Pedrera. El més valorat és que es tracta d'un projecte que aborda de forma transversal els reptes del sector: prevenció d'incendis, gestió forestal sostenible, desenvolupament de talent en zones rurals i un projecte que destaca per posar l'impacte social de la biomassa al centre de la proposta, que ha estat un aspecte considerat primordial pel jurat. Així doncs, demanem que pugin a l'escenari per entregar el premi els senyors Àlex Martín, director d'Instal·lacions i Tecnologia de Soriguer, i Andreu Iglesias, director d'Enginyeria, Operació i Manteniment, també de Soriguer. Enhorabona, recollirà el premi Joaquim Engler, coordinador de projectes de bioeconomia forestal i social al territori de Bio4Piri. Una miqueta endavant, merci. L'enhorabona a Bio4Piri de la Fundació Catalunya La Pedrera. Premi Biomassa, aquesta tercera edició dels premis. Endavant, l'esperem aquí davant d'aquest faristol. Endavant, gràcies. Sí, merci.
Bona nit. Primer, també moltes felicitats al clúster i als socis. Fa 10 anys ha començat tot. Jo he estat també fa 10 anys i és realment boix veure aquesta evolució del projecte. I també gràcies per aquest reconeixement que realment ens fa molt feliç. Avui he vingut en nom de tot l'equip d'aquest projecte liderat per la Fundació Catalunya Pedrera, comptant amb la participació del Centre de Ciències i Tecnologia Forestal de Catalunya, la Fundació Pau Costa, la Fundació Integra Pirineu, la Fundació Empresa i Clima i també la Fundació Quebrantahuesos. Més de 70 persones treballant en 14 accions diferents durant 2 anys, un projecte financiat per la Fundació Biodiversitat, i realment per mi ha sigut un plaer poder veure tota aquesta evolució del projecte i també veure la transformació del territori i la positivitat que s'ha vist durant el trajecte del projecte. També gràcies a tots els treballadors forestals que han treballat en primera línia, als ramaders que també estan treballant per la transformació del país i penso que és molt important. Hem de cuidar els treballadors forestals i els ramaders, que sense ells no és possible de subministrar biomassa i transformar aquest país que necessitem, un país resistent i resilient al canvi climàtic. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara sí, els convidem que els companys de Soriguer. Felicitats, Biofiri, de Fundació de Pedrera. I aquest reconeixement també als productors, en aquest cas, als ramaders, als agricultors, als forestals. Seguim. Premi Biogàs. Patrocinat per Netja, Grupo Naturgy. Aquesta tercera edició de la nit de la bioenergia de Catalunya, el Premi Biogàs és per Alcarràs Bioproductors. En aquest cas, el jurat valorant positivament la candidatura d'Alcarràs Bioproductors, aquest projecte que defineix un model de governança que fixa l'impacte del territori i que dona resposta als reptes de la descarbonització del sector primari, entregarà el premi al senyor Joan Plana, responsable de plantes de biometan, xarxa i blending d'hidrogen a Catalunya de Netja, i recollirà el premi Jordi Jové, membre de l'equip de direcció d'Alcarràs Bioproductors. Un fortíssim aplaudiment per aquest premi. Joan Plana? Un passet aquí davant, sisplau. Perfecte, gràcies. Doncs el Premi Biogàs, representant, senyor Jové i companyia, amb tot l'equip. Endavant, el faristol és vostre. Bona nit a tothom. Gràcies al clúster per la feina que fa i al comitè per haver elegits premiats. La veritat és que vinc en representació de 150 famílies ramaderes del municipi d'Alcarràs. És un projecte singular per nosaltres que comença de baix cap a dalt. No portem tants anys com el clúster, però sí que en fa 8 que estem en plena activitat. Tenim una planta de compostatge, com es veu a la foto, al fons, únicament en dejeccions ramaderes. Una planta de biogàs recent construïda, actualment amb un motor de cogeneració que fem energia elèctrica i energia tèrmica, i aquí a l'esquerra, que encara no es veu i que realment ens fa molta il·lusió, des del desembre del 25 estem fent biometà, tenim un tub virtual i l'estem injectant a la xarxa. Penso que com a agrupació de ramaders, com a gent del territori, som perseverants, hem lluitat pel que teníem molt clar que volíem fer, ho hem aconseguit. Miro moltes cares i molts de vosaltres ens coneixeu, ens heu ajudat i us ho agraïm molt. Penso que som molt joves, penso que en tenim moltes ganes, penso que tenim molta espenta. Tenim un espai singular per continuar creixent i per continuar evolucionant. Invito a tothom a que ens conegui i a que en pugui formar part. Agraeixo al clúster la feina que fa, els grups de treball que fem i com ho estem tirant endavant, i content de poder representar les famílies d'Alcarràs i agraïts a les famílies d'Alcarràs que els heu aconseguit aquest premi, juntament amb els meus companys. Per tant, gràcies a tots, bona nit i fins la propera. Molt bé, felicitats. L'enhorabona. Alcarràs Bioproductors. Gràcies, Netja, també pel suport.
Doncs heu vist amb aquest homenatge també a totes les famílies ramaderes. Pràcticament la Carla Simón li hem de dir que si torna a fer una segona versió de la pel·lícula Carràs, que també us incorpori, com a protagonistes. Seguim. Tercer dels premis de la nit de la bioenergia de Catalunya, en aquest cas, ja ho veieu, molt important la divulgació, aquesta comunicació, aquest sortir de la zona de confort i arribar com més lluny millor i doncs també donar a conèixer al món el que estem fent. El premi Divulgació aquest any és per la revista Retema, per la seva tasca com a mitjà de referència en la difusió de continguts vinculats a la bioenergia, a l'activitat dels associats del clúster, valorant doncs la contribució, la visibilització de la bioenergia, el paper en la implantació en diferents sectors industrials, ressaltant la importància en el procés de descarbonització. Entregarà el premi la senyora Laia Sarquella, cap de programa de bioenergia de l'Institut Català d'Energia, aquesta superrevista tècnica de medi ambient que recollirà el premi Alberto Casillas, director de la revista, director d'equipaments i serveis, també editor i gran soci. Endavant, felicitats! Perdoni, endavant. Gràcies, Laia. Aquestes paraules des de Retema, Albert Castelló. Gràcies. Bueno, buena nit a todos y todas. Nada, agradecer al clúster este reconocimiento que sin duda nos sirve pues, como revulsivo para seguir trabajando día a día en nuestro propósito principal, ¿no? Que es la dinamización de un sector como es en general el sector medioambiental, pero bueno, también en particular el sector de la biomasa, ¿no? Y de la bioenergía. Gracias a todos los profesionales y a todas las organizaciones que colaboran de una manera u otra con la revista, que nos empujan, ¿no? Y que nos acompañan para el desarrollo y para el impulso y para seguir trabajando duro para tener un medio de comunicación robusto, ¿no? Y potente que permita la divulgación de contenido y la divulgación de proyectos y opiniones y visiones que sin duda son fundamentales para el desarrollo del sector. Y por último, por supuesto, como no podía ser de otra manera, agradecer y dedicar este premio a todo el equipo de la revista que trabaja incansablemente para, bueno, pues después de casi 40 años que tiene de trayectoria la revista, seguir posicionada como un referente dentro del sector. Así que nada, muchas gracias. Moltes gràcies, felicitats, enhorabona a tot l'equip de Retema per aquest premi a la difusió i divulgació del sector. I ara sí que ens apropem al llindar d'aquests premis amb el premi a tota una trajectòria professional. Premi Trajectòria. A la tercera nit de la bioenergia de Catalunya, que és per la senyora Rosa Forcada, per tractar-se d'una dona referent del biogàs. Ha treballat a empreses com Grinyó, Catalana de Biogàs. El jurat destaca que va ser la primera dona en formar part de la junta directiva del clúster a finals de l'any 21, amb un gran coneixement dels serveis mediambientals, tractament de residus, una gran enginyera tècnica industrial química de l'Escola Universitària d'Enginyeria Tècnica de Barcelona, sempre al servei urbà d'uns organismes públics, l'Ajuntament de Barcelona, l'empresa privada, un perfil tot terreny, el del senyora Rosa Forcada, Premi Trajectòria Professional. Entregarà el premi la senyora Vanessa Abad, presidenta del Clúster de Bioenergia de Catalunya. Recull el premi la gran Rosa Forcada. Encantada. Unes paraules de la Rosa, enhorabona, per molts anys. Jo m'he portat una xuleta.
Bona nit, primer de tot, bona nit a tothom. I he de dir que això impressiona més del que sembla. Perquè, si estàs aquí per parlar de residus, ja és un costum i ja saps de què va, no? Però estar aquí per parlar d'una mateixa, la veritat és que el tema es complica una mica, per almenys per mi. Així que, sembla que és el repte d'avui, per tant, endavant. I precisament per això vull començar donant les gràcies, moltes gràcies, de veritat, al clúster, al jurat i tots aquells que heu participat en què volíeu reconèixer la meva trajectòria. Moltes gràcies per aquest premi, em fa molta il·lusió i l'agraeixo moltíssim i de tot cor. Al llarg del camí jo he après que res no s'aconsegueix sola. Darrere de qualsevol trajectòria hi ha equips, aliances, converses llargues, decisions difícils i moltes hores de feina compartida, inclús algun que altre plor. Però sobretot hi ha persones que t'acompanyen, que confien i que comparteixen reptes. És per tot això que aquest reconeixement també és de totes elles, de tots vosaltres, amb qui he tingut la sort de treballar, créixer i aprendre. Quan vaig començar en el sector dels residus, he de confessar que no era precisament el sector més glamurós, que no era el tema estrella a les sobretaules. No generava gens d'entusiasme. De fet, més d'una vegada m'han preguntat «I tu exactament a què et dediques?» Amb el temps, el que semblava un àmbit discret s'ha convertit en un sector clau pel futur del planeta. I és una gran satisfacció haver-hi apostat quan encara no estava de moda. Avui podem dir amb orgull que allò que alguns veien com un problema, nosaltres ho hem convertit en oportunitat, innovació i futur. Aquest premi reconeix una trajectòria, sí, però també reconeix un sector que ha evolucionat enormement i que ha sabut demostrar que gestionar residus és, en realitat, gestionar recursos i fer-ho amb responsabilitat i visió. Gràcies per valorar el compromís i la convicció que han guiat el meu camí. Continuaré treballant amb la mateixa passió, responsabilitat i determinació. Perquè si alguna cosa he après en tots aquests anys és que fins i tot allò que ja no té valor pot tenir una segona vida. Potser aquest premi també ens recorda que mai no és tard per continuar transformant, millorant i reinventant-nos. Al cap i a la fi, fa anys que demostrem que els residus no són el final de res, sinó el començament de moltes coses. Els residus no són el final de res, només necessitem algú que hi sàpiga veure al principi. De tot cor, moltes, moltes gràcies. Moltíssimes felicitats, Rosa Forcada. Gran missatge que ens deixa aquesta nit d'homenatge. No marxi encara? Doncs moltíssimes gràcies a la Rosa perquè ha donat un gran missatge com a colofó d'aquesta nit. Aquest residu no és el final de res, sinó el principi, l'inici de tot. Pràcticament ens ha agradat molt aquesta gran màxima i també per posar punt i final a aquesta part dels premis d'aquesta nit de reconeixements, d'exemples, de referents, sens dubte que sou, que ens ajudeu a veure i a promoure aquesta col·laboració i aquesta innovació per a un nou cicle regeneratiu i amb aquest valor continu i infinit. Doncs sí, arribem ara sí al llindar d'aquesta nit. Ara toca la part més festiva, la de retrobada, però abans volem rebre les paraules de la presidenta del clúster de la bioenergia de Catalunya, perquè sí, hi ha un camí per recórrer que és molt llarg, hi ha un horitzó allí, més enllà del 2030, més enllà del 2050, i per tant, amb moltes ganes d'escoltar aquest balanç de la nit i aquesta cloenda. Així que si és tan amable, senyora Vanessa Abad, presidenta del clúster de la bioenergia de Catalunya. Gràcies. Bona nit a tothom. La veritat és que dona molt de goig de veure's a tots des d'aquí. A més, la veritat és que aquest auditori dona molt de caliu. Estem tots com molt a prop i jo penso que d'això es tracta.
Arribem al final d'aquesta nit de la bioenergia, però el que hem compartit avui, evidentment, no s'acaba aquí. Quan un espai s'omple de persones com vosaltres, com tots els que esteu aquí, amb curiositat, amb coneixement, amb ganes de futur, passa alguna cosa especial, no? No són només paraules, són idees que es troben, connexions que fem entre tots i projectes que comencen a caminar aquí mateix. En cada conversa, en cada premi entregat, compartim reflexions, com hem fet amb la Cèlia Cernadas i les autoritats presents. Gràcies per ser avui aquí, a l'Illa Diagonal, un punt simbòlic de Barcelona, una ciutat que mira endavant, que innova, que sap que el futur energètic no és d'una sola persona, que hem de fer-lo en col·lectiu, i que avui celebrem la bioenergia, sí, però també celebrem la voluntat de treballar plegats, de transformar oportunitats en acció i de construir un futur més sostenible i resilient. Vull començar expressant el meu agraïment a les diferents autoritats que ens acompanyeu, en representació de les Conselleries d'Agricultura i de Territori. El vostre suport és imprescindible per avançar amb una visió transversal i compartida de la bioenergia al nostre país. De manera especial, gràcies al senyor Jaume Minguel i a la senyora Marta Morera per la vostra presència i el vostre compromís per al desenvolupament sostenible i amb el futur energètic del territori. Vull també agrair molt especialment a tots els patrocinadors, Generalitat de Catalunya, ICAEN, Netgia, Soriguer, Consorci per a Gestió de Residus del Vallès Oriental, Precero, Promac, Axpo, Engie, AESA, Ambisor, Micropower, Grinyó, Genia i Vinque. El vostre suport i confiança fan possible que trobades com aquesta no només existeixin, sinó que tinguin ambició i impacte. Gràcies a tots els membres de la Junta per la vostra visió, dedicació i compromís sostingut en el temps i per marcar el rumb d'aquest projecte col·lectiu. Gràcies a tots els associats i associades del clúster que en sou l'ànima i amb la vostra diversitat, amb les diferents mirades, dona sentit al que fem i feu créixer aquesta xarxa. I un agraïment molt sincer a l'equip tècnic pel treball rigorós, constant i sovint discret, que fa possible que les idees es converteixin en projectes i que fa que això funcioni. Gràcies també a totes les persones que sou avui aquí, expertes, empreses, institucions, professionals del sector, que heu volgut participar en aquesta nit de la bioenergia i, evidentment, felicitar a tots els premiats en els Premis de la Bioenergia. Gràcies, sobretot, per una cosa que no sempre és fàcil, que és tenir ganes d'escoltar, de compartir i de construir plegats. Parlem de bioenergia des de moltes perspectives. Parlem des de la tecnologia, des de la indústria, des del territori, des del medi ambient, però també des de les persones. I això ho veiem, i ho hem vist amb l'entrega de premis, aquest àmbit social que s'han valorat en els premis de biogàs i de biomassa. Hem vist que la bioenergia no és una promesa llunyana, és una realitat present que ja genera energia, activitat econòmica, ocupació i una millor gestió dels recursos. També que no estem parlant només de canvi de fonts energètiques. Estem parlant d'un canvi de model. De com produïm, de com consumim, de com gestionem els residus i de com ens relacionem amb el territori. I si alguna idea ha quedat clara aquesta nit és que la transició energètica no es pot fer en solitari. Necessita cooperació, confiança, visió compartida entre el sector públic i el sector privat, entre el món urbà i el món rural i entre el coneixement i l'acció. I necessita també ser una transició justa i inclusiva, una transició que incorpori tot el talent disponible. I aquí tenim encara un repte clar, reforçar el paper del sector femení dins de la bioenergia. A Catalunya tenim talent, tenim recerca, empreses compromeses i una ciutadania que cada vegada és més conscient. Però també tenim reptes clars, la gestió forestal, els residus orgànics, la dependència energètica, les desigualtats territorials. La bioenergia ens fa connectar amb tot això. Ens recorda que el territori no és un problema a gestionar, sinó una solució a cuidar, i que allò que sovint anomenem residu pot esdevenir un recurs.
i que apostar per bioenergia és apostar per més sobirania energètica, més resiliència, més equilibri territorial i un futur més just. I un futur que també ha de ser més representatiu, més divers i més equitatiu, tant dins del clúster com a la societat en general. I parlant d'aliances, permeteu-me ara fer una pausa especial. Perquè aquesta nit no només parlem de futur, aquesta nit celebrem un camí recorregut. Fa 10 anys el clúster va néixer d'una intuïció i d'una convicció molt clara. Que la biomassa no era una opció marginal, sinó una oportunitat real per al territori, per a l'energia i per a la societat. En aquell moment eren pocs però convençuts. Persones que sovint havien d'explicar què era la biomassa, per què tenia sentit i per què valia la pena apostar-hi. Segur que no era fàcil, segur que hi havia molts dubtes i molts obstacles i moltes incerteses, però hi havia una cosa que pesava més, la voluntat de fer-ho junts. Amb els anys el clúster no només ha resistit, sinó que ha crescut i ha evolucionat. De la biomassa es va obrir la porta al biogàs, ampliant la mirada i assumint nous reptes, sense perdre mai l'essència. Avui som més de 140 associats i associades, 140 veus diferents, 140 trajectòries, 140 maneres d'aportar valor, però un mateix compromís amb la bioenergia i amb el futur. Aquest creixement no és casual. És fruit de la confiança, de la generositat i del treball constant de moltes persones. Durant aquests 10 anys, el clúster ha estat molt més que una estructura. Ha estat un espai de suport, de trobada, d'aprenentatge i de valentia compartida. Quan avui mirem endavant, ho fem amb més experiència, més coneixement i més xarxa, però també amb la mateixa passió del primer dia. Els pròxims anys seran determinants. La bioenergia, la biomassa i el biogàs tindrà un paper clau en la descarbonització, tots ho sabem, en la gestió dels recursos i en la sobirania energètica. El desenvolupament del biometà és una oportunitat estratègica per al nostre país. Ens permet transformar les dejeccions ramaderes, les restes agrícoles, els subproductes orgànics en energia renovable, injectada a xarxa o utilitzada com a combustible sostenible. I en aquest context europeu, marcat per iniciatives com el Pla REPower Europe, impulsat per la Comissió Europea, el biometà està cridat a ser una peça clau per reduir la dependència energètica exterior i avançar cap a la neutralitat climàtica. Nosaltres, evidentment, no només ens quedem amb les xifres, sinó amb tot el que hi ha darrere. I darrere què hi ha? Hi ha una oportunitat local, una activitat econòmica al territori, una estabilitat per a moltes explotacions i és fixar població i generar ocupació qualificada en zones rurals. Al mateix temps, la biomassa continua sent essencial. Gestionar els nostres boscos de manera sostenible, reduir el risc d'incendis i produir energia tèrmica renovable formen part d'una mateixa estratègia intel·ligent del país. I tot això només té sentit dins d'un marc clar d'economia circular. La bioenergia és en essència economia circular aplicada, és tancar cicles, és convertir residus en recursos i és reduir emissions i alhora generar valor. I aquí vull posar en valor un element sovint menys visible, però que tots tenim present, que és el digestat. El digestat no és un subproducte menor, és un fertilitzant amb alt contingut agronòmic que permet retornar els nutrients al sòl, reduir la dependència de fertilitzants minerals i avançar cap a una agricultura més sostenible i autònoma. I tot això és circularitat real. Tot això és coherència ambiental i econòmica. El repte ja no és només créixer, sinó créixer bé, amb criteri, amb sostenibilitat, amb impacte real i amb retorn social. Créixer millor vol dir també reforçar el sector femení, promoure més presència de dones en el clúster, en la seva representació, en els lideratges i en els espais de decisió, perquè una transició energètica de futur no pot avançar deixant talent enrere. I si alguna cosa ens fa ser optimistes és saber que hi ha un clúster fort, divers i compromès, preparat per liderar tot aquest camí. Així doncs, tanquem aquesta nit de la bioenergia amb una idea clara.
El futur energètic no és una abstracció, s'està decidint ara, en espais com aquests, amb persones com vosaltres. Que aquesta nit no sigui un punt final, que sigui un punt i seguit, que les converses continuïn, que les aliances es reforcin, que aquestes idees que van sorgint es materialitzin en projectes reals. Gràcies per la vostra presència, per la vostra confiança i per la vostra energia, en tots els sentits. Molt bona nit i fins molt aviat. Moltíssimes gràcies, presidenta del clúster de la bioenergia de Catalunya, senyora Vanessa Abad. I amb aquestes paraules arribem al llindar, agraint a totes les persones que ho heu fet possible, a totes i cadascuna de vosaltres, a totes les empreses i gent i ens de gestió d'aquesta energia. Gràcies per haver escollit aquesta vesprada per celebrar-ho plegats. Sobretot, com dèiem, l'ICAEN, el Netja, Soriguer, Consorci, Gestió de Residus del Vallès Oriental, Presero, Promac, Expo, NGS, Ambisor Circular, Micropower Europe, Grinyó, Genia, Bioenergy i Vinca. Arribem ara sí, doncs, al final d'aquesta nit, o l'equador, perquè ara ve la segona part i és la més profitosa també i esperada, que és aquest networking, retrobada amb totes les empreses del sector, les noves que encara no us coneixíeu, fer d'esperó en aquesta nit que serà de ben segur memorable. Un sopar còctel que trobareu a la sala de la planta baixa, la sala Win, d'aquí d'aquest auditori Lilla, d'aquí del Diagonal de Barcelona. Així que gaudeixin i bon profit. Ens farem la fotografia de família, per tant no marxeu encara, autoritats, patrocinadors, premiats, i ens quedem amb aquesta frase de Friedrich Schlegel que diu que la virtut és la raó que s'ha convertit en energia. Per tant, gràcies de cor pel vostre virtuosisme. Ens trobem l'any vinent, d'aquí 364 dies, per seguir fent girar aquesta fletxa de la circularitat. Gràcies, molt bona nit, salut i bioenergia. Gràcies!